L'exconseller terrassenc Josep Rull és escollit president del Parlament de Catalunya, el segon càrrec institucional del país. Rull rep 59 suports, els de Junts, Esquerra Republicana i la CUP, i queda per davant de la socialista Sílvia Paneque, que n'ha recollit 42. El personal d'urgències de Mutua Terrassa denuncia el tancament de l'àrea respiratòria que fins ara donava atenció a tots els pacients afectats per malalties infeccioses. Ara aquest espai serà de nou ocupat per les urgències pediàtriques, tal com passava ja abans de la pandèmia. El Club Natació Terrassa no es presentarà al concurs de licitació per gestionar i explotar el complex esportiu Terrassa Esports i Les Palmeres. Els socis compromissaris voten en contra. La junta directiva havia presentat un projecte basat en unes estimacions facilitades per l'Ajuntament per aquesta concessió a 20 anys. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. El terrassenc Josep Rull ha estat escollit president del Parlament de Catalunya en segona volta. La suma dels vots de Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP, en total 59, han sumat majoria enfront dels 42 suports aplegats pel PSC per la seva candidata. Rull, que va ser regidor de l'Ajuntament de Terrassa durant 10 anys, exercirà el càrrec en la 15a legislatura. Queda escollit com a president del Parlament de Catalunya el molt honorable senyor Josep Rull. El diputat i exconseller Josep Rull ha estat escollit aquesta tarda president del Parlament de Catalunya, el segon càrrec institucional del país. Després d'una primera votació, sense que cap candidat obtingués majoria absoluta, n'ha calgut una segona. Josep Rull ha rebut 59 vots, els de Junts, Esquerra i la CUP. El terrassenc ha quedat per davant de la socialista Sílvia Paneque, que n'ha aconseguit 42. Deia la presidenta Forcadell, en un Parlament s'ha de poder parlar de tot. S'ha de poder parlar de tot. En aquest sentit, seguint aquest mateix compromís granític amb la democràcia, em comprometo, doncs, a protegir els drets de tots els diputats i diputades. En aquest Parlament s'ha de poder parlar de tot i s'ha de poder debatre de tot, sense pressió de cap altre poder públic ni l'amenaça de poder ser privat de llibertat. Fruit de les eleccions del 12 de maig, Rull va ser elegit diputat, com ja havia estat, de 1997 a 2019. El 2015 va ser nomenat conseller de Territori i Sostenibilitat pel president Carles Puigdemont. Després del referèndum de l'1 d'octubre de 2017, va ser cessat en aplicació de l'article 155. La sentència del procés el va inhabilitar a 2 anys i mig de presó pel delicte de sedició, però el 2021 va ser indultat pel govern espanyol de Pedro Sánchez. Josep Rull, que té 55 anys, també va ser regidor a l'Ajuntament de Terrassa durant més de 10 anys, del 2003 al 2014. L'elecció de Rull s'ha fet en l'obertura de la 15a legislatura. Un cop escollida la presidència del Parlament, s'han elegit la resta de membres de la mesa, que seguirà tenint una majoria independentista, amb 2 llocs per a Junts, 2 per a Esquerra i 3 pel PSC. El Butlletí Oficial de l'Estat ha publicat avui la llei d'amnistia als encausats pel procés. Era el darrer pas que faltava per permetre l'entrada en vigor de la norma aprovada al Congrés el 30 de maig. Des d'aquest moment, l'aplicació real de l'amnistia queda en mans dels jutges amb causes lligades al procés, que disposen de 2 mesos per decidir si l'apliquen o no. Entre els encausats i condemnats pel procés hi ha diversos terrassencs. Són l'exconseller Lluís Puig, a més de l'exsecretari d'Acció Exterior, Aleix Villatoro. També hi ha els activistes Èric Roger i David Ferret, a més d'un membre dels CDR. Els professionals sanitaris de l'Hospital Mútua de Terrassa no estan d'acord amb la reestructuració d'urgències. S'ha tancat l'àrea respiratòria i ara aquests pacients s'atendran a l'àrea de medicina de nivell 1. Diuen que això suposarà més càrrega assistencial i més temps d'espera per a les persones usuàries.
El personal d'urgències de Mútua Terrassa ha iniciat aquest dilluns una acció de protesta. Denuncien el tancament de l'àrea respiratòria, que fins ara donava atenció a tots els pacients afectats per malalties infeccioses, com la grip o la Covid. Ara aquest espai serà de nou ocupat per les urgències pediàtriques, tal com ja passava abans de la pandèmia. La reestructuració, però, comporta que els usuaris que vagin a urgències per afectacions respiratòries s'hagin de visitar a l'àrea de medicina de nivell 1, fet que, segons assenyala el personal, provocarà inevitablement un augment de l'atenció assistencial. No es reubica a nivell 1, per tant, no serem més persones en aquest nivell, però sí tindrem més pacients per atendre. Per tant, ens pujarà la càrrega assistencial segur, la càrrega de feina a totes les categories professionals i, evidentment, l'usuari estarà molt de temps en espera de visita perquè pujaran, els temps de demora de visita pujaran. A més d'incrementar-se els temps d'espera, el personal de Mútua també denuncia que hi haurà menys box disponibles i això obligarà a atendre més pacients en els passadissos d'urgències, cosa que ja passa actualment. Els passadissos són per passar, no són per atendre ningú. I això no ho deixarem mai de dir. Els passadissos no són un lloc assistencial. Tindria que ser una excepció, no una normalitat. Des del comitè d'empresa expliquen que porten mesos advertint del problema tant a Mútua com al CatSalut i a l'Ajuntament. La solució que proposen és reubicar el servei d'urgències respiratòries en un espai nou que actualment està en desús. Per poder-lo habilitar, però, falta que l'administració hi destini recursos econòmics. Tenim unes obres acabades, una àrea nova que s'ha acabat, però que no està habilitada i que ens han dit que no es pot obrir perquè no hi ha pressupost econòmic. Com a protesta, el personal d'urgències vestirà durant els propers dies armilles reflectants de color groc fluorescent per tal de donar més visibilitat al problema. Canviem de tema. L'associació terrassenca Somriures ha atès més d'un centenar de persones en la quarta edició de la seva marató solidària. Somriures Dentistes Solidaris és una entitat que ofereix atenció odontològica gratuïta a persones sense recursos i activitats preventives de salut bucodental. Durant dos dissabtes, un centenar de persones han estat ateses per Somriures Dentistes Solidaris al Centre Dental Les Escoles. És la quarta edició d'una marató solidària que organitza l'Associació Terrassenca per oferir atenció odontològica i activitats preventives de salut bucodental a persones sense recursos. Durant dos dies, 10 consultoris del Centre Dental de la Carretera de Castellà han treballat durant 10 hores cada dia per atendre totes les persones que han rebut els primers tractaments. Durant el mes passat ja es van fer un seguit de visites diagnòstiques i per a les properes setmanes es faran els tractaments dentals més complexes que han quedat pendents. Tot plegat abans de culminar l'acció solidària d'aquest any amb una gran festa el mes de novembre a l'Auditori Municipal i de participar en diferents festes majors i activitats culturals de tota la ciutat. Pel mes de gener de l'any vinent s'estrenarà l'òpera de Juan Martínez Colás, Maïla, en un acte per recaptar fons que es farà a la FAC. En els darrers 7 anys, Somriures Dentistes Solidaris ha fet més d'un centenar d'accions preventives i més de 15.000 tractaments a unes 1.800 persones derivades de Creu Roja, del Consorci Sanitari, de Càritas, Ajuda Unida, Maria Auxiliadora i els serveis socials de l'Ajuntament de Terrassa. La 8a edició de la Toca Mercat ha tornat a celebrar-se al primer espai on es va ubicar per primera vegada, la Masia de Can Bondia. Durant tot el passat dissabte, els dissenyadors i dissenyadores de moda i marques pròpies han instal·lat les parades al pati del restaurant In Bucalupo. El mercat combina l'oferta de comerç de proximitat amb actuacions musicals i gastronomia. La Toca Mercat també s'ha ubicat en edicions anteriors al Parc Audiovisual, la Masia Freixa i la Pineda de Mas Bonvilar. Finalment, el Club Natació Terrassa no es presentarà a la licitació de les Palmeres. L'Assemblea de Socis Compromissaris ha acabat rebutjant la iniciativa de la Junta Directiva amb un resultat que ho diu tot, només 2 vots a favor, 42 en contra
i 17 abstencions. El Club Natació Terrassa no es presentarà al concurs de licitació per gestionar i explotar el complex Terrassa Esports i les Palmeres. Els socis compromissaris han votat en contra en l'Assemblea General Extraordinària celebrada aquest dilluns. La Junta Directiva ha presentat un projecte basat en unes estimacions facilitades per l'Ajuntament per a aquesta concessió a 20 anys i figurava en la inversió superior als 3 milions d'euros en els primers 5 anys i el suposat marge de benefici a llarg termini. El Club Natació Terrassa sortia amb una puntuació alta en aquest concurs, 84 sobre 100, respecte als seus competidors. El estudio económico que ha presentado el Ayuntamiento lo ha presentado en base a unos resultados que le ha dado el Terrassa Sports, pero que no están contrastados con información fidedigna. Con lo cual, este estudio está tirado a la baja. Está yendo a la baja, con lo cual el nivel de beneficios es superior. El problema d'aquesta instal·lació és que no han gestionat bé, amb un mínim pla de màrqueting i pla de captació ens faran mal, per lo qual tindrem una fugida de socis. Aquestes xifres, però, no han convençut el soci, sobretot a aquells amb experiència en la gestió, com els expresidents Jesús Cortés i Jordi Martín. Han posat en dubte el finançament, l'amortització i el model per explotar les instal·lacions veïnes. Martín, a més, ha exposat un estudi de viabilitat econòmica que ha desacreditat totes aquestes xifres i que podria posar en risc l'economia del club. No m'estic inventant res. Quan el Terrassa Esports funcionava va ser els primers 5 anys i tenien entre 7 i 8.000 socis. Quan van deixar de pagar els cànons municipals, quan van deixar de pagar els cànons va ser el 6è any fins ara. I el deute acumulat és el que ara volen que paguin els socis del Club Natació Terrassa. O sigui, ens estan demanant, perquè sé que hi ha hagut pressions per part de l'Ajuntament al Club Natació Terrassa, perquè el Club Natació Terrassa es presenti, vale? Com a entitat solvent, que té molts socis. Si el senyor Martín avui no ve i no ens proposa, i al qual li agraeixo, que no ens hagin fet perdre el temps, i no em proposa, que ha vingut amb un problema, però ha vingut amb una solució, que haguéssim hagut de fer 5 minuts aquí i marxar. Ostres, crec que no és un exercici de responsabilitat d'aquesta junta directiva. I lo que està claro es que no lo tenéis claro, ni lo tenéis claro vosotros, y yo lo tengo menos claro todavía. Por lo tanto, esa es mi opinión y es mi voto el que votaré en contra del mismo. Totalment. A més, la Junta ha avançat que s'abstendria en aquesta votació, una decisió que els socis no han entès i ha generat encara més dubtes. Per tot això, el resultat ha estat contundent, amb només 2 vots a favor, 42 en contra i 17 abstencions. Doncs l'altra cara de la moneda del Club Natació Terrassa, que va celebrar entre el passat divendres a la tarda i durant tot dissabte el Dia del Soci a les instal·lacions de l'àrea olímpica. Grans i petits de la massa social de l'entitat van participar en tornejos de diferents disciplines esportives i també en activitats dirigides que va organitzar el club en diferents espais. A més, els socis van poder gaudir dels inflables aquàtics a la piscina de 25 metres, tastar una paellada popular i ballar durant l'animació nocturna amb sessió de DJ en viu. Aquesta diada és habitual per aquestes dates amb l'objectiu d'obrir les portes de l'entitat a aquelles persones que encara no coneixen els serveis que ofereix el Club Natació Terrassa. Isaac Albert serà el nou president d'Hoquei per Terrassa, l'entitat que aglutina els 4 clubs d'hoquei herba de la ciutat, Club Egara, Atlètic Terrassa, Club Deportiu Terrassa i Línia 22. Ho ha confirmat fonts de la mateixa entitat, que aquest dimecres presentarà de forma oficial el nou dirigent. Isaac Albert substituirà Francesc Albatella, que ha estat al capdavant d'Hoquei per Terrassa els últims 9 anys. Vinculat a l'Atlètic Terrassa, club al qual li tocava el proper mandat d'Hoquei per Terrassa, Albert ha estat regidor i tinent d'alcalde per Esquerra Republicana en diferents mandats. Va posar punt i final al darrer el gener de 2023 quan es va fer càrrec de la presidència de l'empresa pública Cimalsa. Des de fa unes setmanes, Terrassa compta amb un nou gimnàs destinat als aficionats dels esports de contacte, com ara la boxa, el kickbox o el Muay Thai. Porta el nom d'Ostora Fighters i està situat a la carretera Castellà.
El Hamza Selhami va néixer al Marroc, però va créixer a Terrassa. Va ser campió mundial de Muay Thai, però un accident de cotxe va tallar en sec la seva carrera com a lluitador. Ara, com a entrenador, ha obert el gimnàs Ostora Fighters, especialitzat en boxa, kickboxing i Muay Thai, a la carretera de Castellà, al barri d'Ègara. Ho fa perquè aquest esport és la seva passió i també per ajudar els joves del barri. El gimnàs té molta disciplina. Aquí aprenen moltíssima disciplina, demasiada disciplina. Cuando tú ya eres un deportista, ya eres lo que sale de colegio, vienes para el gimnasio, lo que estudias aquí, yo creo, de la disciplina más que el colegio. Nada, aquí solo se habla de lo que es boxeo, comer bien, entrenar bien, despertar pronto, respeta. Mejor que ir a un parking. Si vas a un parking, ya no lo mismo. Si vas a un parking, ya estás viendo este que está haciendo un porro, el otro que está tomando lo que no lo es, el otro está fumando, solo en el parking solo habla de cosas que no están bien. El gimnàs es va inaugurar l'1 de maig i ja compta amb 45 socis. Es fan classes per trams d'edat, des de nens més grans de 6 anys fins a adults, amb una destacada presència femenina. Per a la formació d'aquests joves lluitadors, Hamza té l'ajuda del que havia estat el seu entrenador, José García, i d'alguns campions mundials, com Ayub El Kaisi i Mehdi El Hamari. La idea mía es sacarle a los juventud de este barrio, a los campeones de Cataluña, campeones de España, al europeo, al mundial, que no tengan tiempo de ver cosas raras, solo tengan tiempo de entrenar y estudiar. Ostora Fighters s'estrenarà en competició en una vetllada que es farà el 22 de juny, on hi durà 6 lluitadors, 3 dels quals disputaran el títol mundial. L'objectiu de Hamza és organitzar-ne properament una terrassa al pavelló de Can Jofresa. L'andalús, però resident a Terrassa des de ben petit, l'Eulogio Pleguezuelos, és un pintor i antic esportista que, ja jubilat, es dedica a pintar i a escriure. Ara acaba de sorprendre els seus veïns i vianants al mostrar en la façana del seu habitatge de l'antic poble de Sant Pere un mosaic modernista. Des de fa pocs dies, la façana d'aquesta casa de l'antic poble de Sant Pere llueix un mosaic modernista. És obra de l'Eulogio Pleguezuelos, propietari de l'immoble i artista multidisciplinar. Durant més de 2 anys ha estat treballant en aquesta creació dedicada al modernisme i a la ciutat de Terrassa. Bueno, aquest trencadís va ser un homenatge també a la natura, a la muntanya de Sant Llorenç, i per tant el que vas voler reflectir és el que és la mola i el cavall Bernat, i un camp ple de paperoles i tot això. En el que, tal com es pot veure, hi ha una dona modernista que va passejant per aquí, per aquest camí, i bueno. Tot i que la seva especialitat és la pintura, l'Eulogio es va endinsar així en la tècnica del trencadís. Primer va plasmar el dibuix en una base de cartró i després va enganxar-hi les peces de ceràmica de diferents colors, les quals un 80% són reciclades. Jo vaig anar per als carrers, amb els sacs de runa, i remenava, de vegades anava amb la meva idea, però no fa vergonya, dic, a mi què m'ha de fer vergonya? No, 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 necessito material, i ho millor reciclar. La seva casa respira art, i a les parets pràcticament ja no hi caben més quadres. És per això que va decidir elaborar un mosaic d'un metre i mig d'alçada que serveix per decorar la façana. I a partir d'aquí jo vaig pensar, bueno, doncs si hi ha tota la casa i tot, i les exposicions, tot està ple de quadres i de tot, ostres, al carrer, perquè la gent pugui ser com una exposició permanent i que pugui gaudir doncs, de tot això. Als seus 68 anys, l'Eulogio ha superat 2 processos oncològics, però malgrat això, no li manca inspiració ni energia per seguir creant obres d'art. Ha estat durant molt de temps professor de primària de l'Escola Tecnos i reconeix que al llarg de la seva vida ha tingut 3 grans passions: la família, l'esport i l'art. El que més li agrada, però, és viure el present, i és per això que la seva última creació l'ha batejat amb el nom de Tempus Fugit. Tempus Fugit, perquè bueno, jo vaig pensar és que la vida és tan efímera, es passa tot tan ràpidament, que és que el temps és vida, i per tant, fugeix, es dilueix com el fum. I és una pena doncs, que de vegades, quan estem bé, sobretot de salut, no pensem en aquestes coses per aprofitar millor els moments. El cas de la manada va commocionar l'opinió pública espanyola i va suposar una reafirmació del moviment feminista. Una reconstrucció emocional del que va passar és el que han pogut veure els espectadors del Teatre Principal dissabte passat amb l'obra Jauria. Està basada en les transcripcions de les declaracions judicials dels acusats i la víctima de la violació en grup.
publicades a diversos mitjans de comunicació. Jauria s'ha presentat a Terrassa amb les entrades exaurides. Compta amb les interpretacions d'Àngela Cervantes, Quim Ávila, Artur Busquets, Francisco Cuellar, Carlos Cuevas i David Menéndez, sota la direcció de Miguel del Arco. Les vides de Berta, El comienzo, és la primera novel·la de la terrassenca Cristina Vilà. La trama de l'obra té tocs autobiogràfics i parteix d'una qüestió que planteja l'autora. Alguna vegada t'has preguntat com hauria estat la teva vida si un dia haguessis pres una altra decisió diferent de la que vas adoptar? La Cristina Vilà acaba d'autopublicar la seva primera novel·la, Les vides de Berta, El comienzo, un llibre que neix d'un taller d'escriptura i que va presentar un concurs que no va guanyar. Llavors, un dia, en un grup que teníem de Telegram amb altres companyes, ens va passar una proposta d'un concurs literari i m'ho vaig llegir i vaig pensar, ai, mira, pues, vaig a veure què surt. I vaig començar a escriure, però que vaig obrir un document del Drive i allà vaig començar a escriure la història de la Berta. I quan vaig acabar d'escriure-la, la vaig enviar directament, ni la vaig llegir, ni vaig... O sigui, va ser com a través d'un impuls. A la Cristina, igual que la seva protagonista, la maternitat la va fer plantejar un munt de qüestions existencials. Així ha fet aquesta primera incursió al món de la literatura amb un relat amb tocs autobiogràfics. La part més gruixuda de la novel·la passa durant aquest somni en el que la Berta neix, és nena, es va fent adolescent i comença a prendre decisions i la seva vida se'n va cap a una banda completament diferent a la de la Berta, que té aquesta vida com més convencional, no? I fa com despertar en la Berta adulta de l'inici, doncs també moltes preguntes com em vaig fer jo en un moment de la meva vida fa uns 8 anys ja. La Cristina és optometrista i mestra d'educació infantil. Recentment ha estat al capdavant d'un programa Matadepera Ràdio, on explicava contes. Ara ha decidit convertir-se en novel·lista i és que ja està preparant la segona part d'aquesta primera novel·la. El proper 21 de juny presentarà el seu primer llibre a la Biblioteca del Districte 3, un equipament que diu que se sent com a casa. Doncs amb aquesta notícia tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona tarda.